A continuació reprenem la pregunta que hem plantejat en el programa d'avui. Deia així: quin estat de la Unió Europea té més superfície de bosc? La tercera possible resposta dona com a solució Finlàndia. Es tracta del segon país de la Unió Europea amb més hectàrees forestals dedicades a la producció de fusta, un fet que demostra l'enorme extensió que representen els boscos en aquest país. Segons el propi govern finlandès, els boscos han estat un element clau en el desenvolupament de la nació, transformant una societat rural en una pròspera economia postindustrial. En l'actualitat, els boscos i els productes derivats generen una quarta part dels ingressos de les exportacions de Finlàndia i els ciutadans són conscients d'aquesta importància. En les enquestes sobre qüestions forestals, la proporció de respostes no sap o no contesten és insignificant en comparació a enquestes equivalents en d'altres països de la Unió Europea. Ens queda una quarta possible resposta per comentar, però abans dediquem una estona a la següent secció. L'IF és l'espai del programa en què imaginem com seria la nostra vida si no existís la Unió Europea. Per això agafem com a referència alguna de les notícies tractades en el nostre programa. Avui, per exemple, hem parlat de l'aprovació de l'ajuda per a la remodelació de la planta de Ford a Almussafes, o també dels drets que tenen els passatgers amb alguna discapacitat. Si no existís la Unió Europea, l'ajuda per a la remodelació de la planta de Ford al País Valencià podria haver estat qüestionada, ja que la competència la podria haver acusat d'intervencionista o de favoritisme. En conseqüència, les possibles reaccions podrien haver provocat que l'ajuda es tirés enrere. En canvi, el vistiplau de la Unió Europea no només l'autoritza, sinó que avala que l'operació no interfereix en el mercat. D'altra banda, sense la Unió Europea, les necessitats dels passatgers amb alguna discapacitat no estarien obligades a ser cobertes per les companyies aèries, o, com a mínim, no serien homogènies entre totes elles. En resum, si no existís la Unió Europea, l'ajuda per a la planta de Ford podria haver perillat i les necessitats dels drets dels passatgers tindrien menys garanties de ser cobertes. Acabada aquesta secció, ens espera ara sí el darrer comentari a la pregunta del dia. Deia així: quin estat de la Unió Europea té més extensió de boscos? La quarta i última possible resposta dona com a solució França. Abans que res, en el cas d'aquest candidat no es tenen en compte els territoris d'ultramar, ja que només la Guaiana Francesa té el 90% del seu territori cobert de selva tropical. Dit això, França compta al seu favor que és l'estat més gran de la Unió Europea, al que cal sumar el fet que també és el tercer productor de fusta. Tot i així, compta amb un parell d'inconvenients. El primer, que les necessitats de fusta del país són tantes que no n'hi ha prou amb la fusta que produeix, sinó que al final necessita importar-ne. I l'altre, que els boscos estan distribuïts de manera molt desigual. En alguns llocs arriba al 60% i en d'altres ni tan sols passa del 5%. Tot i així, els boscos francesos també compten amb indubtables èxits. Per exemple, des de fa 2 segles, la extensió dels boscos francesos s'ha duplicat i el seu volum quadruplicat. Un inventari afirma que mai havia estat tan extens i tan productiu. I segueix creixent. I amb això hem acabat els comentaris de les possibles respostes a la pregunta del dia. Ens queda descobrir quin d'ells és la resposta correcta. I això, com sempre, serà al final del programa. Fa un parell de setmanes vam poder veure unes imatges creades especialment per commemorar el 20è aniversari de la caiguda del mur de Berlín. Si les voleu tornar a veure, ho podeu fer a YouTube, però, mentrestant, avui tenim unes altres imatges que commemoren aquest mateix aniversari i, al mateix temps, el 5è aniversari de l'ampliació de la Unió Europea amb 10 nous països de l'est del continent. La relació entre un fet i un altre s'explica perquè, mentre la caiguda del mur de Berlín és el principi de la fi de la divisió europea, l'ampliació amb 10 nous països cap a l'est és una nova etapa d'aquesta reconciliació. Alors que s'effondrent toutes les barrières entre les deux Europes, vous allez célébrer ce soir
cette réconciliation. Vous allez aussi chanter l'espoir pour demain d'une Europe qui serait un espace de paix, de prospérité et d'échange. The Commission and the European Council in Dublin warmly welcome German unification and look forward to the positive and fruitful contribution that it would make to the development of the community. Today, we have closed one of the bloodiest and darkest chapters in the European history. Today, we opened a new chapter. Europe is spreading its wings in freedom, in prosperity, and in peace. This is a truly proud moment for the European Union. It is a triumph for liberty and democracy. And to our new members, I say, warmly welcome to our family. Our new Europe is born. Som al final del programa d'avui, així que anem a donar la resposta a la pregunta del dia. Per darrera vegada, quin estat de la Unió Europea té més superfície de boscos? La resposta correcta és la primera. Segons l'Eurostat, Suècia és l'estat de la Unió Europea amb més superfície de boscos. En total, 31 milions d'hectàrees. La resta de candidats els segueixen en el mateix ordre amb el que us els hem presentat. Espanya, en segon lloc, amb 28 milions d'hectàrees, Finlàndia, en tercer, amb 23,3 milions d'hectàrees i França, en quart, amb 17,3 milions d'hectàrees. Potser aquestes xifres no són suficients per entendre la importància dels boscos, però n'hi ha d'altres que sí ho són. Per exemple, els boscos donen feina a 3.400.000 persones a la Unió Europea. A més, la Unió és el segon productor mundial de troncs industrials, només per darrere dels Estats Units, i aquí també es produeix el 80% del suro mundial. I no oblidem la funció contra el canvi climàtic. A més de captar el diòxid de carboni, els boscos també són la font de la biomassa, un tipus d'energia renovable. I podríem continuar amb 1.001 exemples més. Coneguda la resposta, ens acomiadem, ens veiem la setmana vinent amb nous continguts i, com sempre, si ens voleu tornar a veure abans, ho podeu fer sempre que vulgueu a internet. Si entreu a YouTube i busqueu Europat en el cercador. Fins la propera, europeus! Ah!